Attenzione, Radio Santa Perpetua non fa responsabile del que escoltereu a continuació. Us advertim que aquest programa no és apte per pes sensibles. Això és en com ens fotem. Santa, tú quédate con esto, que no me ves por la calle, raro por supuesto. Siempre las encesto y en el parque de los pinos se pasan las tardes jugando al baloncesto, es cierto. Aquest programa va néixer amb un propòsit molt clar: queixar-nos i dir tonteries. I si a sobre ens ho passem bé, doncs això que ens emportem. Avui tornem als orígens, tornem a allò que ens va unir en el seu moment, tornem a l'odi i a les ganes de dir merda. Perquè sí, perquè podem. El nom del programa ja ho diu tot i avui torna a cobrar sentit. És important saber qui som i d'on venim i per això avui tornarem a ser haters durant una hora. Últimament parlem molt de tot el que ens agrada, però i si parlem de tot el que no ens agrada? Tot el que no suportem, tot el que odiem? Doncs avui és el dia. Acompanyeu-nos en aquest viatge retrospectiu on vosaltres també podreu dir la vostra, però cridant des de casa. Desfogueu-vos amb nosaltres. Comencem! En Comú Ens Fotem. Diem tot el que penseu sense que ho hagueu de dir vosaltres. Bienvenidos a la radio de nuestro pueblo. SPM Ciutat Diversa. Aquí seguim, aquí estem en Comú Ens Fotem. Presentem l'alineació d'avui amb el número 7, el pitjor número, l'exgestionador de xarxes musicals catalanes. Lilbo, com estàs? Rock and roll! Rock and roll! Rock and roll! El cap de departament del Botiquer, Fons Bru, com estàs? Ragamuffin! Ah, perfecte, amb el número 5, el noi de les 1000 veus, Miquel, com estàs? Molt enfadat! Amb el número 11, Xavi Nuno als controls, com estàs? Us ho diu a tots! Ho diem! Sí? Ha començat fort, això. Uau. Ha començat home, és molt que amb fort. aquesta tonalitat guitarril. Sí, aquesta cançó és Odi Etern de The Dementials. Ostres! Mare meva, Els dements. Però es diuen... Que odiàvem, no? Diuen de cop i volta. Perquè Sí. és demència. A veure, sonen així. Així ens posem a to, no? I que la gent que ens escolta des de casa també es posi a to per començar a dir merda i a odiar. Ja és horari nocturn, ja és igual tot, no? Potser falta... És horari nocturn, Xavi, es considera... Sí, no? Ja podem dir paraulotes, podem dir el que vulguem. Puc començar odiant? Diu el Xavi que més o menys, no? És a les 10, és a les Canàries. Però aquest programa s'emet a A les Canàries. Clar, aquest programa també s'emet a la 1 de la matinada, llavors, doncs per la 1 de la matinada, Ah, sí? en repetició, per la nit repeteixen tots els programes. Hòstia, això no Per això ens paguen doble. Clar, Sí, ja deia jo que m'ha regalat un sou ens aquí. regala 2 pernils al mes, Ojalà, i no un només. Com esteu, nois? Bé, molt bé. Aquí... Per fi els 4 sols. Sí, que bé. Poder, fa 2 setmanes. I és que ho diu als convidats. Sí, oi? Si pogués odiar alguna cosa, Odiaries els convidats. Tu, Bru, aflores quan estàs sol aquí amb nosaltres. si no hi fos vosaltres encara estaria millor, però... Com cap malhomen. Faries un programa sol com el Pau Vic? Traïdor. Sol sí, pàtria. com el Pau i no. Ah, vale. Però el faries sol? Arribarà aquest dia? No ho pensaria ni un moment. Quan tots morim, ell Exacte. farà viu i farà... Si li preguntéssim al Pau Vic, està clar que ell odia a la humanitat sencera. Sí, Si no recupereu els programes antics i ho comprovareu. Però més els americans. Sí. Podem fer una recopilació de millors moments perquè Del Pau Vic. és un home que li agrada no dir massa, però quan les deixa anar, les deixa anar. Sí. Sí, teníem 5 minuts, no?, de recopilació de 3 anys. Es diria els moments minuts. més pausats de Pau Vinyals. Es diria, tens 2 minuts per fer la teva secció. I seria... Quan podríem arribar a juntar amb As del Pau? Hòstia, això és molt Perdoneu bo. per la meva tos mucosa. A veure, ASMR, sisplau. Sona com un grup de death metal. l'emissora, a veure, canvia l'emissora. Calleu.
Hi ha gent sopant ara mateix. Canviant l'emissora, És increïble. És quan s'espatllen els El caps. dial, ha girat el dial sense voler, Pere. Exacte, quan els nostres cascos No són interferències. funcionen, són així. Ho he forçat massa. Doncs, com he dit a la introducció, aquest programa va començar odiant a coses, Sí. en general. Va ser un punt de trobada per gent que odiava coses i volia dir-ho i dir merda, i ja està. Ok. Pot ser que la felicitat entrés quan vam venir jo i el Miquel i el Pauvi? Sí, pot ser. És probable. Potser us canviéssim la vida? Deu ser Sí. un gerro d'aigua freda. Va ser un abans i un després. Sí, va ser com va. Veieu la vida... Avorrir-nos. Veieu la vida amb colors, ara? Sí, Depèn del dia. depèn del dia. Sí, aquests dies una mica foscos. Però és De veritat, pluja, és molta veritat pluja. que rememorant tot allò, escrivint, era com, ostres, és que ara és molt diferent tot, Ara som molt lights, ens hem fet grans. Sí, Ja. fa 5 anys d'allò. Vaja. Sí. Vull dir que ha passat... Estàvem sumits per un núvol d'obscuritat. Exacte. Per Mega Zero. Pec malèvol. Sí. Més o menys, més o menys. Pec malèvol. I vam passar Pec d'odiar malèvol. a fer altres coses, també ara en companyia. El Xavi sempre ha estat, vull dir que el Xavi ha odiat, ha estimat i ha fet de tot. El Xavi sempre ha estimat. Sempre ha S'ha estimat, en mantingut realitat. sempre al marge de l'odi. Exacte. Llavors jo vull fer un repàs de les coses que vam odiar a la primera temporada d'en Comú Ens Fotem i vosaltres m'heu de dir de l'1 al 10 quant d'odi li teniu a aquesta cosa. Vale. Que mencionaré. I està en ordre, El primer programa de tots va ser sobre el rocòdrom. Llavors, en aquests 5 anys han canviat moltes coses. Per exemple, el Lil Pau ara va al rocòdrom, Sí. Assiduament. assiduament. Un cop per setmana, No, ens i passa no només va al rocòdrom, sinó que ho ha d'ensenyar a la gent. Ah, sí. Home. És Aquests vídeos de d'aquesta ja gent. està gravant, Ja està gravat. tensant tots els músculs. I he fet una B2, no sé què, aquesta B2. No funciona així, No hi ha lletres. I com és? més simple. Són números. No, bueno, hi ha gent que... Hi ha rocòdroms que sí que van amb lletres. M'he fet però una 7. El meu, un 7. Un 7. 6. És de dificultat o de què? De l'1 al O una 10. ruta? De l'1 al 10. Molt bé. Va de l'1 al 10 i el 10 és molt difícil, i va baixant la dificultat. Com veieu, coses que odiem. D'odiar parlant Exacte. efusivament, Sí. De l'1 al 10, nois. Rocòdrom. A mi m'ha tret amistats. Uah. Llavors... Com la droga, Un 8. Un 8, No, la droga me n'ha donat. Sí. De fet, Les mateixes que m'ha tret el rocòdrom. sol passar. Estem en l'edat. Bueno, També un 8, no està aquí, però al running crec que ha passat igual, Bueno, És veritat, no? I la gent aquesta que s'agrupa Ja. per sortir a córrer. Exacte. No sé de què parleu. Però no Sí, és sí. tan tòxic, jo crec. Bueno... No és tan tòxic com No és tan tòxic la fins que et droga. descarregues l'aplicació i et dones Q2 i aquestes Uf. coses rares que ja no... Culos, Un 10, culos. un 10. De l'1 al 10? No ho diu, un Miquel 6 no ho dia. i mig. No ho dia, però perquè sap que ell forma part de l'altre grup i llavors No, pot dir no, res. perquè, no, i m'agrada córrer, però el rocòdrom a mi és com que sempre em faig mal, quan hi vaig, em faig mal de veritat, em pelo els dits, a més no aconsegueixo fer massa més que un 6 o un 7 com a molt, i ho he fet molt poques vegades, i és com, tothom li surten moltes coses, a mi no, i és molt car, així que Això sí que és tot per vosaltres. És molt car. Tu ja has anat, Gerard? No. En la vida. El Gerard es en la manté vida. ferm Home, i en tant. aquell primer programa de la I tant, temporada i de... Són Tinc- principis ja. Jo algun cop he pensat, sí. I si... I el meu cap diu, no. És que ho penso i dic, és que de fet crec que pujaria i em faria por, ja directament. Però és com, Sí, això és com com a el les del dit pel alçades. cul, vull dir, vale, molt bé que tu amb 20 anys diguessis no, és que això del dit pel cul, ja està, cedeix, tio, deixa ficar el dit pel cul. Vés No, al però vull dir, rocòdrom, és tio. que no em crida l'atenció tampoc, com Com el dit pujar... pel El mateix discurs, és el mateix discurs, tio. Lo del dit pel Bueno. cul no et crida l'atenció? El dit pel cul sí, però... Vale. Però, no sé, pujar uns bonys de colors no... Se li diu empreses. Està així. Hòstia, porta un diccionari el pròxim dia. Sí, rocodromista català. Bueno, de l'1 al 10... Ho diu el rocòdrom un 2. Ah, molt bé. Perquè... Perquè hi ha gent pudent. Clar, tu fas un 8 i la resta és el que odies. Bueno, doncs llavors ho diu el rocòdrom un 3. Va, no passa el 7 de moment. Què més? Després vam parlar de futbol aliat, que és doncs, aquesta gent aliada però que li agrada el futbol. Héctor Bellerín, les samarretes Exacte. de Palestina del Cuelli Largui. Wow. Els gordos que veuen futbol femení.
Uau! És molt desagradable, això, El què? Els gordos o el futbol femení? No, el conjunt. Val. Perquè és evident que allà hi ha un transfons raro, estan intentant tapar alguna cosa que han fet molt malament. O sigui, allà s'ha dit, Era un vaya cadàver culo o tiene algo així. Alexia Putellas. Segurament, en algun moment aquestes persones ho veuran. Jo no sé si us referiu a vídeos que no he vist o... No. És l'aura Però- general que desprèn aquest Sí. tipus de Vale. gent. Els chetos i coses d'aquestes. Vale, Que vale. va tot per la Perfecte. mateixa mà. Sí, sí. Folla waifus, és com una miqueta folla waifu. Saps? Que són gent... Sí, gent que paga l'OnlyFans i literal, coses d'aquestes, sí. Això. Doncs en aquest programa es va sortir al carrer a preguntar coses sobre futbol aliat, sobre si agradava l'esport, el futbol, però alhora si podia ser aliat. I què es va respondre? Bueno, hi havia gent que es contradeia bastant. Sí, no? Sí, òbviament. I qui no es contradiu? És que juguen molt bé, les del Barça. Diu el meu avi sempre. Per què? Tenen molts més gols, les no? Però jo carreres. crec que en A aquella la Tele3 només donen el femení. Clar, I ell s'ho mira. perfecte. Igual que la meva iaia, bé. l'altre es mira el Manresa de bàsquet, perquè ara el donen per l'Esport 3. Ah, mira, doncs endavant. Oi, jo no sabia que el no, Manresa té un equip de bàsquet ben parit, eh? Sí, el tenen. I el tenen, Ben parit. Potser Vaja, serà ben molt parit parlar, allà a la ACB, no? Sí, juguen A l'ACB juguen contra el Barça. El Baxi, Manresa. Contra el Ricky Ricky Rubio, Moreno. aquest, Sí, sí, sí. no? Però, per exemple, Ja ho dius. l'exemple d'Héctor Bellerín Sí. ja seria també d'aliat en general. Clar, anàvem nosaltres més per aquí, no? No es van pintar les ungles tots els aficionats del Celta de Vigo pel Borja Iglesias? Sí, per mostrar su ho havia de ser, apoyos. Pot ser. Ja. Però a per apoyo al Gritava Borja una mica. Iglesias... Sí. Grinyola una mica com que la protesta sigui aquesta. Qui grinyola? Exacte, dius, home, ja ho podríeu haver fet per algun altre Que, motiu. no, que la protesta sigui com anar Ànimos, totes Borja. les pintades. Ja, és com... No sé. Com ell ho fa, anem a fer coses que faci ell. Però suposo que ell també potser fa pancakes per esmorzar i no es van sortir amb un pancake crec allà. que tampoc no em pinto les ungles. No, però Crec que tampoc fa falta dir-ho perquè es veu. Ja. No, però podrien haver-ho fet per el dia contra l'assetjament escolar. Clar. I ho van fer per un dia que es va lesionar el pobre senyor, saps? O alguna Bueno, cosa mira, així, dius, algo és algo, millor que res. Sí. Però, per exemple, l'Héctor Bellerín deia que el seu propòsit era llegir només llibres de dones durant aquest any. Vull Clar, dir, però allò hi ha un trasfons. de l'1 al 10, quan odieu aquest Però tipus és que Jo això- també m'he proposat, perquè no llegiré cap llibre aquest any. Però allò ha de A tenir mi em sembla una subnormalitat, perquè és com dir, ara aquest any només llegeixo llibres de calvos. Clar, és un gran propòsit. Això ningú ho ha fet, eh? Pues Encara. a l'Héctor Bellerín, a veure què diu. De l'1 al 10, quan odieu els calvos? Els calvos, uf. No, és que són molt entranyables. Depèn, Gràcies. els calvos amb barba els odio més que els calvos sense barba. Ja. Tio. Perquè, ja, però Miquel, tu de moment no ets calvo. Ja, o sigui... I jo, De moment no. quan ho siguis, Amb- et recolzaré moltíssim, perquè queda poquet ja, estàs allà al limbo. Jo remo, jo intento. Apreto molt punxes a fort, contracorrent, apreto no? molt fort les celles. Et punxes alguna al cap. Oh, O gotetes. Àcid, però no hialurònic d'aquest, sinó el dolent, saps? àcid del dolent. Exacte, perquè caigui. Bueno, de l'1 al 10, Odi capilar. futbol aliat, Futbol aliat. És molt general. Un 7. Fa rabieta. Veure Però l'Héctor un Bellerín. 6, suau, bueno, s'ho faran, tampoc em fan mal. ja no fa molt mal. Miquel? No, sí, un 7. Sí. Val. I passem a l'astrologia, que és un gran tema que era obligatori tractar en 10. aquell moment. Crec que no cal dir molt més, però està clar, lo típic, no? Que siguis, no sé, Géminis, Que siguis No, no és Tauro... excusa per ser gilipolles. Exactament. no? Llavors, de l'1 al 10, nois? Sí, 100%. 100%. Binari, 12, sí o no? 10 Exacte. o 0. 12. 10, de 10. És 10. 10, totalment. Llavors vam parlar també d'un altre col·lectiu, que són els ciclistes, i que 10. provoquen polèmica. 10 són els que atropellaria si anés amb el cotxe i me'ls trobés tots en fila. Pam! 10. A sobre en fila, quan ben posats, perquè Sí, normalment sí. te'ls trobes en puto paral·lel. No, en fila. Jo encara no m'he trucat, no m'he trobat No t'has cap trobat- ciclista a la Mira carretera. sota el teu cotxe, tio. Que portes allà unes crostes, tio. Estàs tots al No lo ves, cotxe. eres tu. Clar, sobretot els de carretera. Vull dir, els de muntanya, que facin. Són els de carretera. Que es matin on vulguin. I que en realitat van a menjar-se l'entrecot. Després, com deia el nostre estimat Sergi Estella,
amb la cançó del ciclista de diumenge. Ciclista de diumenge. Literalment això. No ha sortit a la llum, no, aquella cançó? No, encara no. Potser la va tocar aquí i va dir, no és tan bona. Ja. La va tocar al camp també per anar provant. Ah, sí? Va provant. I quanta gent ho va escoltar? Jo. La mateixa que aquí. Jo, exacte. Barres. Va provant. Però representa una mica... I la cantaves, tu? La vas cantar, no, tu? Home, tu te la sabies. Sí. Vas dir ciclista... de diumenge... Poc més. I dic, ai, merda, ja no ho recordo. Vam parlar també dels esplais i els... Espera, els ciclistes, com quan... no, si hem dit 10, no, tots? No, No ho he dit jo, però parlava per tots. Ah, vale. Jo tots els ciclistes que conec que són purament ciclistes són mala gent. Vale. Jo conec un que vols vol ser trencar una triatleta. llança a favor d'algun ciclista? Jo diré que de moment no m'he trobat cap ciclista de diumenge. Val. Llavors, el meu odi no està tan superior com el vostre, que segurament heu sigut més recurrents en aquest cas. Llavors, jo diria un 7, també. Em mantinc al 7, com el rocòdrom. Jo un... Tu sí que vols trencar una llança, per favor? Perdó. Jo un 10 de 10 als que van en paral·lel i un 0 als que van en línia, en fila índia. Però no els pots avançar, aquests tampoc. És esportista també, Quin pal moral, tio. Els que van en paral·lel són el problema, els altres em sua la polla. Si van en bici o no van en bici. Home, Sua la polla. bé que has de parar. Però es creuen els protagonistes de la carretera. Però tu estàs allà i els hi passes per sobre. Saps què vull dir? Que no surtin. La cosa és que no els hi pots passar per sobre. No, mira, crec que hi ha alguna més odiós que la gent que va en paral·lel. Hi ha alguna més odiós que la gent que va en paral·lel i és la gent que fa els ports aquests com si fos el Tour de França. Com que van al Tour de França o al Tour de Pel seu compte. I van abans a fer com si fossin els ciclistes. Abans que passin els ciclistes. Flipats, Mira que encara respecto una mica si ets capaç de fer una etapa del Tour de França. Però, tio, què fots anant de Castellà del Vallès a Terrassa amb bicicleta? Tio, agafa't una bicicleta de muntanya i vés-te'n a donar una volteta. És que ningú li ha preguntat. Porta'm el teu fill. Ningú li ha preguntat. Creus que el teu fill també vol anar amb bici? Vés amb bici amb el teu fill. Sí, fill de puta. I no fa falta passar de Castellà a Terrassa i passar pel puticlub aquell que coneixes des d'aquest jove i parar allà a la bicicleta, perquè l'entrecot també pot ser una prostituta. Però és que potser li arreglen la factura. Li arreglen la factura. Potser hi ha menxos on fan tot, Potser hi ha menxos on fan el dinar, el menú, i després... Hi ha menxos, has dit. I quan li pregunten... Ja com a nom genèric. Jo menjo carn, jo menjo carn. Que et surt a 200 euros al cubat, Sí, Val, ha quedat clar. Ara sí, un tema també candent, important, esplais i caus. A veure, és polèmic. Un 10. És polèmic. 10 de 10 i formant part encara d'un esplai. Jo estic fart, ja. Ja està, no? T'ha cremat ja, estàs tot. Estic a punt de posar una bomba a l'esplai i... Després de no sé quants anys... Estic fart. Espera, compte que estan els fills del Xavi a l'esplai encara, o ja no? Ah, vale. Molt ben fet, Xavi! Dic, perquè, a veure, per anar a posar bombes als nens i estan els seus nens... Molt ben fet, Xavi. Això és com el típic estadounidenc amb una metralleta d'un nen de 10 anys que li diu al seu amic demà no vinguis a classe. De fet, crec que un nen va matar el seu pare l'altre dia per no deixar-lo jugar al Fortnite. Ah, sí? Als Estats Units, sí. Li va fer un quickscope. Sí. Pam! I per l'esquena, segurament. No, a sobre el 360, tu t'has d'imaginar el nen de 50 centímetres amb un pedazo de fusil alt de collons, fent com... I tu ets el pare i veus com de cop i volta de punta i et fot un forat enmig de la frent. I després, mentre tu t'estàs dessagnant, tira emote. Quin emote devia tirar el fill de puta. El de loser. I comença a cridar mentre tu et desangres al terra, va donant voltes al redador teu dient uau, bé, enemigo, uau, bé, enemigo. Què hem fet, I va xorrejant la sang. Exacte. Val, de l'1 al 10, esplais i caus. 10, no? Sí. Bru fa sí, directament. El Bru és binari. M'estava amagant un badall, realment, però sí. No tinc un número, per tant, sí. Has format part, tu, també, de l'esplai. Tu també. Recentment, semblava que el repescava amb el Bru, però... En sèrio? Jo ajudo, però jo perquè ajudo la comunitat. Molt bé. És molt perpetuenc. Sempre una iaia també l'ajuda a creuar el pas de Cebre. Ah, molt bé. Mai m'ha passat, però si me la trobés, l'ajudaria. Bueno, és com, aquest programa estem ajudant a les àvies.
a passar l'estona. Sí, amb la música punk aquesta de fondo, a les 9 Quan tret al minuto. Sí. Segur que les Miquel, de Abans l'Andeu. has escoltat cridar i ho han tallat, Sí. Som del Dimoni. A veure, l'esplai que nosaltres hem viscut no s'assembla massa A la resta d'esplai. La resta, la veritat és que fa terror, olora fatal des de fora. El que hem tingut aquí és bastant diferent, És bastant convergent, aquest bastant esplai. convergent. Sí, Jo, la gent que va referint-me a la masturbant pel resta... carrer? Clar, tio, és això. Un 13. És super... Clar, això no ho hem especificat. Pel però la carrer, gent que de surt festa, de festa, és aquest sobretot. format d'esplai. L'esplai que nosaltres hem format part no eres ni de conya, això. No, i tio. per exemple, els scouts són més rotllo scouts. Això que fa- això també Però fa... Té un punt de huele raro que flipes, un 10. Sí. Però, Un 10. Tot aquest discurs per dir un 10. no, clar, No, està bé, per dir un justificat. 10, però no fent referència al del nostre poble que hem estat nosaltres, perquè no ho considero. Val. Però la resta sí. Un 10 10 també. 10 també. A tots, A El tots, no poble- te'n deixes ni un, tio? No en deixo ni un. Em sembla bé, Estic em sembla bé. Seguim amb les festes majors. Ui, vam odiar les festes majors? En realitat vam tractar el tema només, jo crec. Vale. Però, bueno, és més la gent, potser, que va a les festes majors o... No sé, no cal odiar les festes majors, però potser... Aquí no trobaràs Però paraules potser d'odi. dius la llagosta. No m'hi han trobat pas, mai, a la No. festa major de la Llagosta. Aquest any em vaig aventurar. Què Què dius? tal? I vaig anar a la festa... Hi havia música, gent, Sí? una mica Va, quillos. va sortir sencer? Sí, vaig tornar. Jo crec Hi ha que- una Vaig marxar, expositori. vaig marxar abans que la gent es passés una mica amb la beguda. Clar. Sí. Jo crec que la festa major de la llagosta és una excusa per fer una batalla campal al final. Sí. És que... Que són Perquè els, si no- els torrats i els morats de Mollet, però a hòsties. Sí. Rotllo Fortnite, de todos contra todos. Sí, un Battle Royale. Tot Battle així, Royale. Battle Royale, però a la llagosta. Vam tractar també els podcasts, algo que ens implica, tot i que això és un programa de ràdio, acaba sent podcast Hi ha després. dos mòbils gravant per després. Clar, llavors, 10 de 10. 10 de 10, 10 de 10. Però vam tractar el podcast com a l'auge. Home, és que quan vam començar nosaltres n'hi havia Érem els molts. primers, érem els primers. No, ja n'hi havia molts. Sí, Hi havia sí, masses. sí. Vam ser un mes. Llavors, jo aniré més enllà i dic, quin podcast odieu? Uf. Jo... És que... Uf, ho tens, Sí, no, però és que Digue'l. tinc dos. Digues. A mi la rebassada des de que em van copiar la pregunta dels nens de Uf. 6 anys, la veritat és que no m'agraden gaire. I xapar la ràdio, òbviament, em foten un fàstic de les cines. Clip i dic, no m'agradaria trobar-me'ls mai en persona. Aquests són els que són rics? Sí. Sí. no? Els que, tots els convidats que venen aquí ja han anat abans a... Sí, i tothom, allà, no? i tothom diu, Clip. clip, screenshot. N'han dit qui? N'han dit qui? No. Tothom. Hi ha tothom. gent que va anar a xapar la ràdio que ha vingut aquí i ha dit hi havia un Mercedes molt gros i un quadre del Dalí allà a la paret. Original. I el Dalí el tenien allà també. Sacat, també. Està a prendre per cul. Tenim cervesa i abans porros. Ja. Clar. Porros no, drogues no, aquí. Miquel, quin podcast odies? No sé, mira, en el seu moment vaig escoltar-ne un capítol i pico i no em va agradar una merda, un que es diu El Dolcet pel cafè. Com? Ah, sí. No, Dels valencians, no sí, em va sí, anar sí. massa, la veritat. Massa, no sé, massa nerviós. Massa valencià. Massa... No em va. No passa res. A mi m'agrada tot el que fan a la CCMA, que hi ha noies histèriques involucrades. Pues és el mateix format del Dolcet. La Berta Roca, la Juliana Canet... Però això tot és... el que toquen m'encanta. Ja. Això és programa de ràdio també convertit en podcast, no? És El Roger Carandell, que podcast olor a donen baba. per Que la no ràdio. surti d'aquí, Efectivament. no? Sí, és que tot l'altre no... I lo de, bueno, la veritat és que et podria dir que Roca els odio tots perquè no me n'he mirat. Cap d'aquests que heu enumerat ni cap dels que existeixen m'he tragat més de 30 segons de l'Instagram seguits. Molt bé, perfecte. Llavors, que els llevem pel cul a tots. Doncs ja està. De fet, el nostre... És programa per... Sí, que els donin pel cul aquest programa, tio. Ho diuen com uns fotem, digue'l, Sí, digue'l. Ja ho està, diu. no passa res. Ho diem destapant l'ampolla. Té una. Ara sí per la puta Ara cara. que han passat per aquí, ara que han passat per aquí,
No, en realitat, molt respecte. Mira com es recull, mira com recull. Respecte, respecte. Bueno. Odiar-les les odies perquè no saps ni el nom del programa. No es diu així ja, no? No, obrim l'ampolla. Encara sóc jo la veu de la intro? Sí, tant, doncs mira. I elles encantadíssimes. Per això ho diu, perquè surto jo també. I sense guanyar un duro. Exacte. Vam tractar també a la policia. Uf, crec que seria el top 1, Top 1, no? De moment. Sí. Més que l'astrologia? Sí. Què ho dieu més, a la policia o a la gestió de la policia Santa Perpètua? Jo, és que és el que anava a dir, jo crec Digues. que m'agrada menys la gent que li mana a la policia que els policies en si, que al final són gent amb pocs estudis i poques llums que al final es fiquen allà per ser funcionaris. Penseu... Que és el somni de qualsevol inútil. Penseu que el regidor de la policia obliga a la policia a escoltar-nos. Sí. Vull dir que ens estaran escoltant. Que vingui el Xancletes, també. Va, home, va. El Charlie Deixeu el xaval fumar porros al A les 9:36 has d'estar treballant. Va, home, va. Que no et paguem suficient, Deixeu el Vols un xaval increment de sou. fumar porros al parc, tranquils, home. Ja està bé, hi ha majors problemes que aquí Ara, el dia de Reis estava el Quitanieves posat per si un cas perquè hi van penjar una història Santa Perpètua, 80 metres d'altitud. Sí, però vull dir, el protocol està molt bé. Ara, la fotito a Insta Stories de ei, nois, mireu, que tenim el treuneus. Estic tan segur que l'Adelino té un amic amb una empresa de Quitanieves. Sí, seguríssim. Sí, però treu neu amb el nas. Això ja és un altre tema. Això t'ho deixem per tu, On creus que han anat tots els milions que li falten a l'Ajuntament? El nas de l'Adelino. Que no sigui biciclista. Presumptament. Presumptament. Bueno, quan el va parar la policia de Llagosta també era presumptament. Sí, bueno. Aquí no li ha passat, com deia l'alcaldessa. Aquí no li ha passat, i qui ha tingut la mala sort de que l'enxampin. Vaja. És que culpa de la policia tot, 10 de 10, no? I ara tractem els casals i ateneus. Que aquest programa va ser en directe, el primer que vam fer al Casal Popular. Sí. Que de fet jo crec que ja era sols. Bueno, no, vam fer les imitacions amb les màscares i tot això. No era vam entrevistar el KR. Sí, li vam fer les que no t'esperes a l'Aleix KR. Veritat. Casals i ateneus. De l'1 al 10? Està molt bé, no? La cervesa ecològica. A €1, sobretot. Els preus populars. Sí, però la putada és que la cervesa als Ateneus, preus populars, està a €1, però el badulà que de confiança està a 80 cèntims. Algú falla. Bueno, no sé jo si encara estan a 80. No sigui més popular. Sí, a 80 cèntims, En Gerard que no en compra mai. Exacte. Jo ja no bec, llavors. Ja t'ho puc dir. A Barcelona estan a €1. Bueno. Això segur. Doncs què, no? Els odieu o no? A mi em sap greu odiar-los. Jo crec que són bona gent. Que Bona comunitat, no? No se'n surten? Potser no se'n surten, però ho intenten. Sí, A vegades mires el cartell i dius, hòstia, en sèrio, ara projecteu el LOL i no feu... De veritat, hem de fer un taller de crear pintures feministes amb els nostres pits. No tinc pits. No, és que no puc venir. És que no puc venir. És que, bro, potser no estàs Jo convidat. potser em sento exclòs a vegades de les activitats que fan en els Clar, casals. és que de fet posa Bruno vinguis. El Bruno té suficients pits. Clar, no pot per venir. cert, notícia d'última hora, Guille Almansa no pot ser escollit alcalde. No es pot presentar com a tal, no? Presentar Per dues legislatures. perquè la CUP va rotant. Opa, aquí! No pot ser cap de llista. O sigui, tota la puta promo que li hem fet a Guille Almansa, el Guillem... Si com a molt serà segon. Guillem de Almansa Hi ha una no noia, pot. hi ha una noia així com joveneta amb el cabell arrissat de nom Isabel que s'ha apuntat ara a les llistes de la CUP. Qui? No, home, La que ara deixa de ser alcaldessa per presentar Va. la CUP. Sí, era una broma, Gerard. Vale. Li ha passat per Has sobre. esgarrat. M'ha passat molt per sobre, Una cosa, La broma al Gerard. I la CUP, si no se sap qui estarà davant. No, El Kevin. encara no. El Kevin. Com que s'ha quedat sense partit. sense partit, Està el Kevin sol amb un trípode i un iPhone 15 gravant Com que el TikTok. color s'assemblava. De fet, m'han dit que si vas a l'Instagram del Kevin no posa res de Ciudadanos. És que què ha de posar? Posa Kevin Romero i mis dos cojones. Exacte.
No, què ha passat? Però si no té partit, no et pots presentar. No, Ciutadans no existeix enlloc més que a Santa Perpètua amb el Exacte, Kevin. ja me joderia, Ja va arribar un punt que va dir... Ja me joderia. Ximpum. És el Juan Palomo, el Kevin. Sí. Bé, ja anunciarem qui és... Qui són els candidats? No volem que tornin a venir, però potser No, tornaran a però venir. podem... Però tots junts. Clar, exacte. I que es peguin Que es peguin. El que dèiem, Casals i Ateneus, del l'1 al 10, com ho veieu? Un dos. Un 2. Un 2 perquè hi ha coses que es podrien fer millor sempre. Vinga, va. Sempre. No li donarem un 0. Anem acabant, penúltims, Castellers. Va ser un gran programa aquest, perquè vam entrevistar a un dels caps de colla, si no el cap de colla, de Mollet del Vallès. Sí. I va ser una gran conversa. Dos coses coloren malament, Mollet del La veritat. Vallès i els Castellers. I Castellers. Ben dit. Llavors, de l'1 al 10, A mi m'oloren igual de malament que la resta de com el que hem dit abans, dels caus i tot això. sí. Que van A més tenen, com els caus i espais, tenen moltes coses turbies per mi, allà amagades. Sí, sexualment, mescles de gent molt jove amb gent molt gran. Sí, i hi ha... aprofitamentes. No, purament. Sí. A mi m'oloren malament. Castells, molt bé. Castellers, Clar. fatal. Això m'agrada més. Ja, però bueno, Picasso, jo què sé. Grallers, horrible. La gent que toca un instrument de vent amb una fulla doble em sembla espectacular. Tocar sempre la mateixa cançó perquè una persona puja sobre una altra persona, sobre una altra persona, sobre una altra persona, sobre una altra persona, per acabar tocant el cel. Amb la mà. Home, a més, Castells molt bé, però. A més, en una diada, si no paren de caure, allò és etern. Perquè no paren fins que ho facin. A veure, es poden rendir, però clar, l'orgull dels catalans, d'uns castellers... Aixecar-se després de la derrota, Clar. Vull dir que ja no ho hem fet mai, això. No, es pot fer llarg. Me cago en 10, 300 anys amb la tonteria. Bueno, el Bru té a mitges també, Miquel també igual que el Pau. Què has dit tu? Que Castells, molt bé. I Castellers, molt malament. Castells 0, Castellers 7. Castells 0, Castellers un 10. Un 10, vinga, un 10. Vinga. Un 9, va. 10, I va. per acabar, vegetarians i vegans. Un 0. Un 0. Ets un poca vergonya. Ha canviat Zero. també, Ha canviat, Ha canviat tot el discurs. Un 0. Home. Sí. Fatal, a mi. El Fatal. seitan està molt bo, A mi m'agrada, el seitan arrebossat. I allò té una proteïna que Sí, no sí. té una pechuga de pollo, De debò. Mira tu, Miquel, Sí, Bru i Miquel, vosaltres que no esteu influenciats. Un 10. Miquel? Sí, un 7 i 8. Està bé, està bé. Val, ara mateix vosaltres quin programa li dedicaríeu a quina cosa que odieu ara mateix? Hòstia. Que valgui la pena fer un programa sencer d'odiar a una cosa. Es podria fer un programa odiant molt fortament, que no hem fet mai, i parlant dels reality shows. Val. Per dir una cosa. Em sembla bé. Començant per Eufòria. Vinga, ens quedem amb li això. li vam dedicar ja. Involuntàriament. Però A què? seria un bon moment per tornar-li a dedicar un programa a la Renfe. Ah, sí, Sí. totalment. I ara que és un tema de moda, Sí, per que això. no Home, està de moda. funcionant res, No, bueno. De moda. Sí. moda. Jo li dedicaria un programa als preus, quan vas a fer la compra a Mercadona, Bon Preu, on polla sigui, el car que surt i el car que està puto tot, i podríem fer un programa de on podeu comprar què, perquè us surti millor la vostra compra. Podríem Molt dir que bo. el Bon Preu és Home, publicitat economy, enganyosa. O sigui, tu vols ajudar la gent. Home, clar. Tu has... Sí. Servei públic. Diversificar les compres, que això és molt important i és una que s'ha d'anar... Jo m'he donat compte fa relativament poc. Que no has de de fer la comprar-ho compra al tot Bon Preu, mateix i ja lloc. Exacte, perquè tu a Bon Preu pots tindre molta... És car de collons de per si, però... Però val la pena, és qualitat. Verdures, fruites, tot això, no ho compris allà. Compra una fruiteria de barri, de verduleria de barri. T'anava a dir que És superimportant. Les verdures- què prioritzes, el preu o la qualitat Pots mesclar les dues, la teva petjada en el barri. però a la verduleria hi ha més qualitat i és més barat. És barat, exacte. Mercahalal de puta mare. Mercahalal? El Mercahalal, sí, ja també hi tenen I el carn pollastre, bastant bé. si no el tallen millor en el meca, no me'l menjo. Sí, doncs allà el Miquel, no continuïs, has de fer una entrevista a Vale, Mercahalal, Buf, sisplau. Ja Val. està. I per acabar la tertúlia, ràpidament, Ai, 45. m'heu de dir un grup de música que odieu i un menjar que odieu.
Uf. Perquè sempre diem, el grup que m'agrada, no?, amb l'embolicat musical, o el menjar que més m'agrada, però alguna cosa que odieu, grup musical i menjar. Jo a dia d'avui em segueixen xirriant una miqueta a les orelles escoltant Smoking Souls. I ja s'han retirat, o sigui que... Sí, però vull dir, segueix existint el grup. Mai he tragat la veu d'aquell home sense testicles, la De veritat. fet, crec que ell ara té un projecte en solitari. Sí? Sí, que tocarà... Que es posi uns testicles. Que ho deixi estar, no? Sí, que ho deixi estar i es posi uns testicles perquè no arriba. I de menjar crec que ho tenim clar, però Sí, ho has de dir en veu alta. menjar no m'agrada el peix. El peix o el marisc? En El general. peix. El peix en general, el que ve del mar. A mi no m'agrada el mar, jo sóc de muntanya. A mi Perfecte. una vaca, endavant. Un llenguado, no. Vale. Una ostra, no. Mira que és bo Sí, ho deien els meus pares. Una gamba. No. No. Però és que no. I del riu tampoc et pensis, Un salmó, no. Un peix polla? Un peix polla depèn del dia. Bé, company, bé. Miquel? Grup i menjar. És que és molt difícil. No, Menjar, no m'agraden les endívies, no m'agrada el que és verdura amarga. Calla la puta boca, vegetarià. És que... Què? És que sobre la posa, huevo. Endívies? Endívies, aquesta, la verdura amarga, no. Vale, no, doncs no. Rúcula, no. Vale. No. Enciam, vale. Vale. Sí. Vale, i després de grup de música, ni puta idea, la veritat. No sé, el reggaeton no m'agrada en general. Val. Ja està. Molt Tot bé. el mateix sac. I grup de calvos valencians, no? Sap Ok. greu perquè escoltes cançons i dius... Ah, t'està tampoc agradant, no les escolto, però he escoltat alguna cançó per saber si per odiar has d'odiar amb Has de- fonament. clar, Criteri. I vaig escoltar-ho. escoltar algunes quantes cançons i vaig dir, no, però està prou bé, en veritat. Perfecte. Molt bé. Bru? Jo com a grup músic, en general, la xavala aquella, la que fa rap feixista. La Corín. No, aquella no és. no sé què Corín. Sí, no? Franchi Corín. La que no para de parlar del Pedro Sánchez. Oh. Comunista, ¿te imaginas? Oh, Entra en mi molt casa y veo malament, una puc, ocupa en la no cocina. puc. Tampoc m'agraden, per exemple, els grups catalans que mai han fet música en català i ara veuen que està de moda i decideixen fer música en català i a sobre fer-se els xulos perquè fan música en català. La Rosalía, no? El Sidoní, per exemple. Uah, que flipes, Una carrera superllarga i ara a sobre fan entrevistes rotllo parlant de com... Sí, Joder, són bastant... com Oh, tenen la cara. Una cosa, el Tio, cantant de Sidoní, què collons li passa a la cara? Sí. Això és un altre tema. És un besugo, o sigui, què vol dir? És com el Gonzalo del Madrid. És com el Mick Jagger si l'haguessin inflat, si l'haguessin clavat agulles i haguessin picat aire. No. Una manxa, tio. Sí, és molt odiable, això que dius, la veritat. Com el Gonzalo del Madrid. Molt clavada, total. Molt I el bé, salmó nois. fumat, el salmó fumat no m'agrada gens. Ah, El salmó sense respectem. fumar. Fumat ja estàs tu, no? Exacte, Vinga. no cal més fumat. Potser podem recuperar la pregunta pels convidats, de veure què odien. Perquè alguns no es volien comprometre a això. no, La gent però- està plena de tonteries. Sí, totalment. Ja està. Agenda Recuperarem la 2030. pregunta. La recuperem. I la baliza una mierda. baliza. Segueix. Digue. Ho diem la puta balissa o no? perquè es faci ric un puto guàrdia Algú se l'ha civil. comprat? No. Jo. Bueno, Jo la porto també. a mi l'ha comprat el meu pare perquè la necessita per l'empresa i l'anirem passant. Si te la regalen, mira. Ja veuràs quan em multin. Acabem la tertúlia. Anirem amb el, No vull. anirem amb el Miquel. Ah, sí? Sí, anirem amb Espera, tu. perquè m'he d'haver de ficar una Val, mica doncs la anem amb secció la i estem secció fent una del mica de Miquel. temps i encara no li donguis, Xavi, sisplau, perquè he de tindre la cançó de fons. Oh! Vols que canti alguna cosa? Sí, pots cantar alguna cosa de fons, sisplau. A veure, I a la voreta del foc, que la voreta del foc. Hòstia, quedes molt bé amb reverb, Som a l'osa, perquè ningú em fa... sí. Vinga, va, a veure. No, però necessito la que em faci la segona. Vale. Vale, va. Jo crec que ja ho tinc, però ho estàs allargant i... I a la voreta... Todo el foc. Segueix, Miquel. No, vale, deixa'm el reverb també. Fot-li la intro forta i després baixem cançó i deixem el reverb. La secció de Miquel. Ben
Benvingudes, benvinguts, senyores i senyors, a la Champions League de la faltositat. El combat definitiu, que ens portarà al fill de puta suprem, a la crem de la crem, a l'elit de la sociopatia humana. La secció d'avui fem un top tier dels majors villans que l'ésser humà ha tingut la desgràcia de conèixer. M'acompanya una colla de farsants que ben bé podrien formar part de l'Europa League del fill de putisme, però ho deixarem per la pròxima edició. I que sàpiga... com? Què? A l'ordinador també se li ha anat la olla. El prompter. Sí. Vale, no, estava dient... però ho deixarem per la pròxima edició. Què deies? Però ho deixarem per la pròxima edició. No me n'ha quedat Si és que l'alcaldessa no ens ha tallat el grifo, i que sàpiga que amb lo de les mesures definitivament s'ha guanyat un lloc al Valhalla, on ja les esperen aplaudint gent com Jeffrey Epstein, el doctor Doofenshmirtz o Danny Harker. Sí. Doncs, començarem... l'espanyol. Va morir a més. Això és el Valhalla. Sí, Comencem el top tier. Tindrà, ja li podem treure el primer. Així. Tindrà 3 categories. La categoria S, categoria A i categoria B. S de superior, A de A que bien i B de bu. Vale? Va, endavant. Vale. Doncs, jo us vaig tirant villanos, anem categoritzant. Lotso, que és l'os de peluix rosa de Toy Story, que és un traïdor. Fill de la grandíssima puta. I els hem d'ordenar de... S, A o B. Ese és top. Ho acabo d'explicar. Ja, Sí, però que... ese fill de puta. S.O.B. Ese fill de puta. Aquell era molt S dolent. màxim fill de puta, A bastant fill de puta, B... S. A sobre era un os rosa. Sí. Esa. Esa. Vale. Fatal. Després tenim la Skyler White, la parella de Heisenberg a Breaking Bad. No he vist Breaking Bad. No, ni Toy Story jo, llavors ja feu. Ja. Gerard fes. Vale. No em sembla tan... No? Joffrey Baratheon, el fill rubito de la Cersei Lannister, de Juego de Tronos. Una S. Esa. És top tier. Sí. El Bruno No, Vidal. tampoc. No? Joc de Trump? Feu. Mira, Jo m'ho- aquesta... Estan en català els Mira, llibres, aquesta potser sí, potser A et veure. sona més. La treballadora de correus del costat de l'Ajuntament. Una puta S, La de l'esquerra, la de la taula de l'esquerra. Per què? Tu ves, tu ves. No, No, bueno, si jo hi vaig a Correus. Ah, sí? Sí. I bé? Bé. Sí? No sé. Què us ha fet? m'ha fet perdre molta estona. Doncs a mi no. Té coses, Sí, sí. Però bueno, Té coses. majoria. Seguim. Suneo Honekawa, de Doraemon. El Suneo. El Suneo no era tan dolent, era una la B. meitat, Una B. Vale. Mal parit, però no tant. Vale, Caillou. Caillou. Una mica toca collons, A veure, però I calvo. Caillou jo crec que ha promogut bastant l'autisme a I Espanya. la leucèmia, llavors, una... A Espanya i al món en general. No? No és espanyol el Caillou? Jo crec que és de tot arreu. Caiu és pedra en francès, per tant... És pedra. Sí. Uai, De la calva, no? Era una mica mofa, sí. És calvo. El següent és el Mick, perquè sempre està donant pel cul al pobre dels zigzagons, que està chilling on the night, i el Mick sempre està... Jo crec que els 5 segons... I els 5 segons està... Putetes! Els 5 segons era una mica el cap de colla del Mick, que era l'enxaneta, un rotllo raro. Ja. Els 5 segons és el sol, però... El zigzagons és una miqueta el coordinador i el Mick el premonitor, Seguim amb Eren Jaeger d'Ataque a los Titanes. No sé si heu mirat... Una B. Jo vaig començar i a l'Eren sí el que plora molt, S. No. No la vas acabar. No la vas acabar. No la vas acabar. Tornant Una B. Gran fill de gran puta, No em feu spoiler. Una B. Acaba-te-la, és la millor sèrie de la història. Fotem a la B. Sí. Seguim, Ricky Puig. S. Una S. Esa, Sí. És que a més les celebracions que A fa... sobre tinc Té cara de- és bastants burro. motius personals per odiar el Ricky Puig. Epa! Es poden explicar? Sí, els pot No, explicar. no, no. Sí, sí, tant No, que sí. no. Són personals. Personals. Vaja. Ja us els explicaré. I per acabar, el Lil Pau, quan té sopar fet a casa i fa el plantón. Dios! S total. Ese plus, Mira, a mi no em toqueu la polla. A mi no em toqueu la polla perquè la setmana passada 2 joves de Barcelona de 15 anys cadascun
van estar molt tristos després de que els hi diguéssim que ningú volia sopar amb ells. Este jambo I jo quiere volia- cenar una vez i ja... li salva totes, Dos quinceañeros. excusa. Escolteu, nois, si voleu, Lil Pau. tinc llenguado amb ketchup a casa, si voleu Els venir. vaig llançar, I una mica de truita, sempre hi els ha vaig truita. llançar cap a un bar de Santa Perpètua desemparats, pobres, estaven amb una cara de... Bueno, pues aquí haurem de sopar. Bueno, era com la ruta que van fer, però a Santa Perpètua. Literal, sí. I acompanyats per Lil Pau. I no me'n queda ninguna més. Podríem dir l'alcaldessa després de fer-lo de les bessures. Oh, les bessures, les bessures. Hay manifestación en Santa Dijous vinent, Perpètua, manifestació, Dia espero que el 20. Bru vagi a fer de reporter. Que és 28 Quan o és? 20? Dijous vinent. Ah, és dijous! És 28 o 29, no? O què? 29 crec que cau. Sí, avui és 22 i són 7 dies A després. quina hora era això? 6:30 o Sense alguna fer publicitat, ni de res. 6:30, crec. El 29. Vale. Espero... La setmana vinent Jo vull un tenim micròfon convidats, amb el logo de la tenim casa. convidats, però crec que val la pena igualment fer el reportatge. Algo farem. No em veuran pas els convidats. Val, anem a l'última secció. Sí. Gràcies, Miquel. Anem amb el Lil Pau, sisplau. La secció del Pau. Vale, mentre faig la meva secció es veu que hi ha hagut un inesperado suceso. El Miquel ha portat un que em portes, que Espero normalment que no el sigui fem si no hi ha hummus. convidats, però sí, Portes? fa il·lusió. I no fa falta ni posar la cançó de fons. No cal. No. Atenció, Miquel. Per acompanyar la teva secció. Endavant. Mira, el que portem d'avui és... Uns taquis. Oh! Extra piqui! Que no són blue. No són taquis normals, són blue. Tenen aquí un Hòstia, extrem. termòmetre i posa extremo i ocupa tot. Merda, Així no, que crec podem que això no em va bé. Vale, doncs me'n va perfectament perquè no penseu durant la vostra secció, bueno, la vostra no, Perfecte. la meva secció, que haureu de fer vosaltres, que tornem a adivinar músics, adivinar Perfecte. cantants. El Gerard no hi era. Ostres! Repassem la Ja ho classificació. trobava a faltar, jo, això. El Miquel té 7 Això punts, el Bru 0 i el Gerard 0. El Miquel va adivinar perfectament Fito i Fitipaldis, que va Que té ser la correcta amb l'anterior. divinar. I avui tenim un altre artista per endividar. Recordem el funcionament del joc. Jo us aniré tirant pistes i vosaltres tindreu una resposta. Després us tiraré una altra pista, una altra resposta. I així successivament fins que algú ho adivini. Vale. Comencem amb que aquesta persona va néixer el 27 de desembre de 1943. Començarà avui el Gerard. De 1943. Com el meu avi. Com el teu avi, és català, o sigui... Aquesta persona va néixer el 27 de desembre de 1943. 82 anys. Serrat? No sé si té tants. Freddie Mercury. La mètrica. Doncs, senyores i senyors, El Gerard amb 11 Marcó. punts... El Gerard ho acaba d'adivinar! Increïble. Arriba i moldre. Era Joan Manuel Serrat. Per la puta cara, ho has adivinat. Mira. Les altres pistes, bueno, no fa falta que us la digui. De quin any era, havies dit? Del 43. Tinc una altra, perquè per si passava això... Mira, és la sort del novato. Freddie Mercury del 46, Tampoc Mira, ens hem anat. mira. La sort del novato, Gerard, moltes felicitats. Acumules Gràcies. 11 punts. Anem per la següent, jo crec que ho podem fer ràpid. Llavors, us diré que l'any 2005 va publicar un disc que supera els 10 milions de còpies venudes. Començarà el Miquel. El 2005, has dit, perdona, quantes milions? 10 milions de còpies venudes. I va ser el seu primer o va ser un disc que va treure el 2005? Un disc que va treure el 2005. Eminem. El Jackson. Joder, jo també l'anava a dir, el Michael Jackson. I jo abans anava a dir el Serrat, no? És clar, és que... Sí, clar. Això no pica, No, i a sobre té gust de llimona, tio. 10 milions, 10 milions. Shakira. Ningú. Ha tingut rivalitat amb altres artistes molt coneguts. Miquel. Collons. Rihanna. 50 Cent. Hòstia. És pintalengües, això, P. Diddy. Doncs... El Bru l'ha adivinat!
Hòstia, que cabrons, tio, que fàcil avui, no? L'altre us va costar que flipes. Llavors estem empatats, ara. No, el Bru, Mira, per acabar just, per acabar justíssim el programa, el Bru acumula 9 punts, el Geri acumula 10 punts, No havies dit 11. Has dit 11. ai, perdó, el Bru acumula 10, el Geri 11 i el Miquel 7 El punts. primer o l'últim, molt bé. Xupa Teresa! Doncs amb això ens acomiadem. Gràcies per escoltar-nos, gràcies nois, gràcies Xavi. Adéu, adéu! Adéu!